Des d'ahir i fins que l'empresa GSS no els pagui, els socorristes de 15 platges de Ciutadella han decidit hissar la bandera taronja a les 2 del migdia. Aquesta bandera significa que el socorrista està absent de la platja, però en aquest cas no deixa de fer feina. És una manera de cridar l'atenció dels banyistes. Es queixen de les condicions laborals i reivindiquen la importància de la seva feina. Què passaria si no anéssim a la platja nosaltres a fer feina, al mes d'agost? La bandera taronja és un acte, però hi som, fem feina igual, saps? Però que la gent s'enteri en les condicions que estem. Els socorristes es queixen que hi ha companys que no han cobrat la nòmina de juny i que l'empresa concessionària els ha dit que demà els pagarà el 35% de la nòmina de juliol, però no els pot assegurar quan en cobraran la resta. Per això els treballadors han presentat una denúncia contra la companyia per aquesta i altres irregularitats. 3 mesos de prova, que això ja no és legal, primera. 40 hores setmanals i feien 56. M'entens? Els dies lliures no mos els paguen. Són moltes coses, és una darrere l'altra. Com també l'absència de tot el material necessari fins fa una setmana, quan el servei està en marxa des de fa gairebé 2 mesos.